va aconseguir vendre més de 3 milions de discos gràcies a temes com el Dub Dub. Avui defensarà la cançó La teva decisió i esperem que aconsegueixi la Susanna Giorgi, que la decisió dels europeus sigui el nostre pas a la final. Molta sort, Susanna! Susanna, clar que sí, perfecta i guapíssimes. La Susanna, la Belinda, la Susanna...